La festa de Canòlig per la gent de Sant Julià ha estat sempre una festa molt important. És igual que les persones siguin creients o no ho siguin. La Verge de Canòlig és una tradició, és una festa religiosa i és una festa familiar, és un tot. I fins i tot quan un és lluny d'Andorra, quan està visquent a l'estranger, sempre que és dia penses en Canòlig, penses en la gent que estarà anant a l'ermita, és un referent i és una tradició que les famílies es porta de generació en generació. És pujar a peu, en cotxe, o bé entre amics o bé en família, entrar a l'església, veure la Verge, pregar, portar flors, encendre ciris. És tot un conjunt de tradicions i de fets que ens fan sentir units com a lauredians i que alhora ens fan sentir l'amor cap a la Verge. És sovint quan un té una dificultat que recorre a la Verge de Canòlig. Torno a dir el tema de les creences, perquè no es recorre a la Verge de Canòlig perquè sigui una persona sumament religiosa. Es pot recórrer a la Verge de Canòlig en qualsevol moment i per qualsevol necessitat. Sempre penses que ella t'ajudarà, que et donarà un cop de mà. Sempre tens una esperança d'amor i de sentiment envers Canòlig.